gran historia, estos jugadores la han escrito en tardes de gloria. Es de todo el grupo, l'equip amb solera, perquè els teus colors són dels catalans una altra cellera. Quan salten al camp els jugadors, l'afecció en preveu els seus homes de tots els millors, i espera de vosaltres la tarda de glòria, que amb el vostre esforç obtindreu la victòria. Història esperada dels aficionats, que cada jugada veu els gols marcats. Els teus colors blaugranen, els mirem amb emoció. Són els colors del poble i del futbol tradició. Victòries del Benvís, el poble reclama. Penseu que marquen gols, també es fa pàtria. Visca el Benvís! Afecció no va dins, visca el...